No sé si seré capaç de fer el pregó amb la fermesa que voldria fer-lo, perquè des de que he arribat em vaig trobant gent que em va saludant i em va parlant de la Dolors, i us haig de dir que començaré el pregó ja amb molta pell de gallina. Gràcies a tots. D'entrada, dirigir-me a l'alcalde, regidores, regidors, autoritats, dones, homes, nens i nenes, garrotxins i garrotxines, benvolguts tots, amics i amigues. Realment per mi, i us ho dic de cor, és un honor que m'hàgiu escollit com a pregonera de la Fira de Sant Nicolau, encàrrec que considero tot un privilegi. D'entrada, com us ha avançat abans en Lluís, sabeu que ara ja no represento només una Montse com qualsevol de les Montses de Catalunya. Soc molt, molt conscient, i des de fa temps, de fet, des de que vivim la repressió en pròpia pell, que soc la veu de la Dolors, permeteu que digui, la veu de la consellera Bassa, la veu de la consellera que la va destituir l'article 155. I per extensió, també, i amb molt d'orgull, sóc la veu, amb molt d'orgull, com us deia, de l'Associació Catalana dels Drets Civils i, per tant, de tots els presos, les preses, i sense oblidar mai de la vida, perquè també és duríssim viure a l'exili, els nostres exiliats i les nostres exiliades. Per tant, moltes gràcies en nom de l'Associació Catalana dels Drets Civils per haver-me convidat a la vostra fira, perquè tinc la certesa que tots, encara que estiguem disfrutant veient aquesta meravella de parades, encara que estem disfrutant de la itant veient els oficis de tota la vida que acabo de veure ara, sabem perfectament que estem vivint una situació massa temps ja i que no s'acaba, de falta de normalitat. Per tant, som molt conscients que hem de fer el nostre dia a dia, perquè així és com ha de ser, però que nosaltres no serem un país normal fins que no aconseguim la llibertat del poble català. Mireu, l'Associació Catalana de Drets Civils la vam crear exactament la setmana després del famós per mala sort, 2 de novembre del 2017. Ens vam reunir les famílies dels nostres governants quan varen ser tots empresonats i vam decidir que allò no podíem acabar, que no volíem ser les famílies que ens quedaven plorant a casa. I vam tenir molt clar des del primer dia, tot i que em costa explicar-ho, que havíem de ser molt forts per tots ells i per tots elles, i que nosaltres ara havíem de ser responsables perquè havíem de seguir el model dels nostres empresonats i exiliats. I per tant, vam crear l'associació amb un objectiu claríssim: no només poder conciliar totes les mostres de suport tan importants que hi ha arreu de Catalunya, que gràcies a les mostres de solidaritat i també, per què no dir-ho clar, a les mostres de suport econòmic que ens permeten estar pagant advocats, que ens permeten anar setmana rere setmana a les presons, que ens permeten haver hagut de baixar a Madrid. L'objectiu principal de la nostra associació és fer una denúncia clara dels drets fonamentals, una denúncia clara de tota la gent que per culpa de l'independentisme està patint drets fonamentals i una vulneració constant de drets civils, només per les nostres idees polítiques. Us haig de dir que vam començar sent només aquestes famílies. La Fundació ara som, els fundadors membres, som més de 20 famílies, perquè com sabeu la repressió ha vingut per quedar-se i ho tenim molt clar. Ja no parlem només dels nostres governants, parlem dels CDRs empresonats, parlem dels milers d'investigats i parlem de moltíssima gent que arran d'haver-nos indignat tant amb la resposta de la nostra sentència, sobretot els nostres joves, estan sent empresonats. Sempre expliquem, i fins i tot hi fem broma,
que la nostra Associació Catalana pels Drets Civils creiem que va ser l'única que arreu del món s'ha constituït només amb la il·lusió que durés quan menys temps fos possible. I estem creixent molt, i estem creixent massa. Aquesta és la desgràcia de la nostra associació. De fet, com us he dit, es va crear el 2017, ara sabeu que ja han passat 2 anys i aviat és nit. I és que evidentment hi ha un abans i un després de l'1 d'octubre. Per nosaltres, per l'associació, igual que per tot el poble de Catalunya, amb l'1 d'octubre hi ha un abans i un després del reconeixement de les aspiracions ja no només de Catalunya, sinó dels països catalans. Estem reunint-nos amb tota la gent del País Valencià, de tota la gent del País de Mallorca i tota la gent que convingui, perquè el que no volem és que ens menyspreïn. Nosaltres tenim molt clar que el poble català també ho sent així. Segurament, a diferència uns més que altres, depenent del contingent policial que ens ha tocat aguantar, però a tots ens uneix que la sotragada de Catalunya és immensa i sabem molt bé que les conseqüències perduraran. Però és que ara ja no parlem només de l'1 d'octubre, ara parlem d'una aberració de sentència que ens ha caigut 13 anys, 12 anys, 11 anys i mig, etc, etc. I no en tenen prou, perquè aquesta gent són així de desgraciats, i us ho dic molt alt i clar perquè no tinc por. Són tan bèsties que no en tenen prou amb ens apagat i amb ens molestat i amb ens empresonat. Aquesta setmana hem rebut tots la famosa carta del Tribunal de Cuentas, del Tribunal de Cuentas. No en tenen prou, com us deia, pagant-nos. Ara ens volen embargar. Però hem après una lliçó. I és que continuem anant a visitar els nostres empresonats i continuem somrient, perquè si una cosa hem après d'ells és que no baixarem el cap, i ho tenim claríssim. Nosaltres no pensem baixar el cap encara que ens peguin i encara que ens embarguin, perquè el que ens interessa és l'ideal d'un país de Catalunya lliure. El resum és molt clar, us ho diré en 2 paraules. A més repressió, ho tenim clar, menys por, més mobilització i sobretot més resposta a tots nivells, perquè només hi ha un secret, més que un secret, un sentit comú, que és persistir i persistir fins a guanyar definitivament. I aquesta recepta no és per polítics, no és per gent del carrer, és per tothom i a títol individual. Jo penso des de sempre que és cada un de nosaltres que sap què hi pot aportar en aquesta causa. És cadascú de nosaltres que vulguem o no fem política. I tots aquells que diuen jo em fa por, no em vull ficar en política, són els que estan fent més política que mai, perquè tenim clar que els que callen són els que cedeixen, són els que fan, els que es queden a casa, són els que fan que les injustícies perdurin. I per tant, més que mai, són aquests els que fan antipolítica. Per tant, que ens quedi clar, tots i cada un de nosaltres treballem per una república catalana que puguem viure amb dignitat i que puguem celebrar fires tan fantàstiques com el que us mereixeu la gent de la Vall d'en Bas. Molt ràpidament, perquè m'han dit no ho facis molt llarg que la gent s'aniran, us vull aclarir, abans d'acabar, que he començat verbalitzant l'agraïment d'haver-me convidat pensant en mi, pensant sobretot en l'Associació de Familiars. I us deia que aquest agraïment era molt sincer, sobretot us volia donar 2 raons. La primera és molt clara. La primera és un agraïment en el Lluís, perquè quan m'ho va dir ja fa un parell de mesos, jo aquell mateix cap de setmana tenia una visita en el que en dic sempre el puto vidre, perquè no és fàcil veure una germana que t'estimes darrere un vidre. I li vaig dir, m'acaben de demanar per fer el pregó a la gent de la Vall d'en Bas. I la Dolors, al moment, es va emocionar i va riure, es va posar a somriure i em va dir, de part meva, digue'ls-hi 3 coses. Una, i vaig anar-hi moltes vegades quan estava en llibertat, perquè m'hi sentia molt bé amb aquesta gent, en aquesta terra. Segona cosa, i tornaré a anar de seguida que surti en llibertat. Però digue'ls-hi també un agraïment de part de la Dolors, perquè rep molta correspondència. Ara mateix està rebent un munt de cartes
felicitacions de Nadal de gent de les vostres terres, de les comarques de la Garrotxa. Però sobretot, sobretot, em va dir que us fes especial esment d'una carta que ha rebut fa poc, que estava plena d'imatges de la vostra vall, que la veu la gent de la residència, que abans en Lluís ho ha esmentat, li han enviat tot d'imatges dels diferents paisatges que veu, que veieu vosaltres des d'aquí, i li han dit que somiés que hi està passejant. I ella, com que sabeu que a la presó està prohibit tenir qualsevol instrument que pugui enganxar, ha enganxat amb pasta de dents, que és com es fa a la presó perquè li han ensenyat la resta de les internes, les vostres imatges de la vall d'en Bas, les té enganxades a la cel·la i somia que passeja amb vosaltres. La segona raó per la qual us deia que l'agraïment és més que sincer és perquè li vaig explicar també a ella, igual que li he explicat a la Carme, que també la veig sovint, que el que havíeu fet per celebrar la Fira de Sant Nicolau aquest any és que el paper de les dones en fossin les protagonistes, a part de promoure, com he vist claríssim, el reconeixement del patrimoni cultural, natural i l'herència rural del vostre territori, que en definitiva és l'essència de la Vall d'en Bas. I que aposteu per l'apoderament femení és tot un orgull. De fet, cada vegada que visito a la Dolors i cada vegada que visito a la Carme Forcadell, no deixem de parlar de política i sempre, sempre, amb una convicció i una fermesa total, sempre em recorden que República Catalana només ho serà si és una República Catalana social, però sobretot i també feminista per a tothom, perquè només volem una cosa, viure en un país millor. De fet, tant ella, la Carme, com la Dolors, cada vegada que parlen, cada vegada que fan un escrit, ho fan amb un rerefons d'una mirada groga i lila. Com sabeu, la Dolors sempre acaba els seus escrits dient una abraçada lila de feminisme, una abraçada groga de llibertat. Però sobretot, el que fan és recordar-me sempre que els vaig a veure que mai, mai, mai agafi un micro i faci un to victimista. El que volen és que ningú es resigni mai. El que volen és que ningú parli d'elles com unes víctimes. El que volen és que les reivindiquem com a dones i com a persones que han dirigit un país i que ho han fet amb tota la convicció del món. El que volen és que la gent pensi que necessitem repensar-nos tots i cada un de nosaltres per aconseguir en definitiva canvis radicals. Si elles parlen amb aquesta fermesa, elles que els han caigut 12 anys de presó i 11 anys i mig de presó, que aviat és dit, i nosaltres que hem de seguir el seu model, el que farem és no decaure davant d'aquesta brutal repressió, i el que farem és somriure com ens somriuen elles quan anem als vidres, perquè seguint el seu model me demanen que us digui que en aquesta fira no deixeu de somriure, que sigueu capaços de disfrutar el dia a dia, que nosaltres que podem estar en llibertat ho fem, que passegeu per aquesta fira aprofitant tots els detalls des de la projecció del documental de la Tània Ribas, 50 anys de la Vall d'en Bas, fins la vostra 25a caminada, que aviat és dit, els tallers de les àvies remeieres, el concurs del dibuix infantil que els veig aquí que estan treballant de valent, sobretot la conferència de la Meritxell Martín i sobretot, sobretot, que més m'acaben d'explicar que va ser un personatge que havia viscut a la realitat, que fem tots una bona abraçada a la bruixa Estruga Maigarda que ens acompanya aquí darrere. I fem-ho tots disfrutant de la bona companyia i del bon menjar, que no en dubto que estan a la Garrotxa, sou gent que sabeu cuidar-vos. Moltes gràcies per haver-nos convidat i bona fira de Sant Andreu a tothom.